No som el que penses. No demanem per nosaltres. No tenim cap sou. No hem de mantenir ni locals, ni delegacions, ni cotxes, ni jets privats. Tampoc volem molestar a l'hora de dinar o amb anuncis apel·lant la teva consciència. No et trucarem a casa, ni et perseguirem pel carrer per fer-te soci. Només necessitem una petita aportació per, entre tots nosaltres, no deixar penjats 200 saharauis diabètics als campaments de Tindouf. Necessiten la nostra ajuda. L'APSS, només amb l'ajuda de gent solidària i compromesa amb el poble saharaui, té en marxa un projecte de control periòdic, el COVAS B101, per a malalts de diabetis. Això suposa un gran estalvi en medicació i prevenció del desenvolupament de la malaltia. Cada 6 mesos hem de subministrar uns suports informàtics especials on es va recollint tota la informació de cada pacient per, posteriorment, receptar la medicació més idònia. Tot plegat suposa un cost inicial que la nostra associació assumeix gràcies a les aportacions solidàries rebudes periòdicament per part vostra. No tenim cap ajuda oficial, ni subvenció estatal ni internacional. Només depenem de vosaltres. En el nostre entorn, un diabètic té més possibilitats de lluitar contra la malaltia i pot fer una vida relativament normal. Als campaments de refugiats tot és més complicat i només depenen de la vostra ajuda.